mites que hi ha mil tonalitats i moren les misèries dins del bar. No moriran les ganes d'estimar-la, no poden ensenyar-me. Hola boniques i bonicos, benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal YouTube. Vos he de contar moltes cosetes i una d'elles és que el diumenge passat es va disputar la final de la Copa del Rei de rugby, en la que s'enfrontaven el Quesos Entre Pinares i el Salvador. Els dos equips són de Valladolid i van vindre així a València a disputar esta final de la Copa del Rei, que va ser espectacular. I jo vos la vaig gravar tota per a que vosaltres també gaudiu d'ella. Ja estem en l'estadi. Està tocant la banda, us ho vaig ensenyar. Com heu pogut observar, ho passarem la mar de bé. Per a mi el rugby és un dels meus esports favorits per els valors que inculca, perquè encara que dins el camp sembla que hi ha molta agressivitat, fora del camp això se'n va, s'esfuma com una cortina de fum. I que vos he de dir que també tenen una cosa molt guai, i és que tenen 3 temps en compte de 2, perquè en el tercer temps els dos equips se'n van quan acaben el partit a esmorzar, a dinar, a prendre algo, a fer un poc de relació entre ells, i que si ha hagut algun problema dins el partit, en compte d'encarnissar-se dins del camp, doncs ho parlen fora ja més sossegadament i amb una cerveseta en la mà, que a vegades ajuda. I que no m'olvide que tenim recomanació setmanal. I fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagi agradat, i si ha sigut així, per favor em doneu un super like, em deixeu comentaris així baix si vos agrada el rugby, si feu algun esport diferent al rugby que no siga el típic esport, i que també tinc xarxes socials, i que també ens podeu subscriure al meu canal, pegar-li a la campaneta i així vos avisarà quan puge vídeo, xates i xatos. Així que ara solament em queda enviar-vos. Acabem d'entrar a l'estadi i no sabem trobar la localitat on se tenim que sentar. I jo en realitat vull menjar algo, però bueno, ja veurem. Així no s'ha aclarit ningú.